en la que totes les dones estàvem convocades. Va ser una jornada de vaga històrica que ens va permetre mostrar que juntes som molt fortes i que podem aturar aquest sistema patriarcal i capitalista. Amb la lluita de les nostres àvies i mares, hem aconseguit guanyar moltes reivindicacions. S'ha avançat molt gràcies al seu esforç i no volem menys tenir-lo. Però encara estem lluny d'arribar a una societat en la que les dones ens puguem desenvolupar lliurement, amb equitat i sense ser qüestionades, invisibilitzades o violentades. Sabem que ens trobem davant d'un sistema judicial masclista. Com veiem amb l'última sentència de la manada, es qüestiona un cop més a la dona en comptes dels agressors. Per això hem de seguir lluitant unides contra aquest sistema i la repressió que se'n deriva. A mesura que la nostra lluita contra aquest sistema injust va creixent, veiem com augmenta la repressió per intentar aturar-nos. El passat 8 de març, amb la vaga general feminista, vam ser moltes dones i molt diverses les que vam sortir al carrer aconseguint una gran repercussió i un debat públic sobre les desigualtats i la vulneració dels nostres drets. Com a conseqüència, volen silenciar-nos. Per això, saber diferents processos penals a Burgos, Gijón i Sant Cugat. Les tres companyes de Burgos van ser citades a declarar la setmana passada i avui han estat citades a declarar les tres companyes de Gijón i set dones de Sant Cugat. Se'ns qüestionen les accions del passat 8 de març, però volem reivindicar-les i remarcar que ens trobàvem en un context de vaga general i que per visibilitzar les opressions cal molestar el sistema i aturar-lo. Dins d'un context d'atac constant als drets i llibertats de les dones i la repressió que avui estem patint nosaltres és una mostra més d'aquest atac constant. Les set companyes s'han acollit el dret a no declarar i han fet constar que aquest procés és un atac a totes les dones que el passat 8 de març vam sortir als carrers a reivindicar els nostres drets en una societat que ens oprimeix per ser dones. Seguim lluitant perquè tenim 8.000 motius. Jo per elles i elles per mi.